Hi ha qui diu que sóc noblesa. Hi ha qui diu que sóc passió. Hi ha qui diu que sóc força, vitalitat, valentia. Hi ha qui diu que ho vaig ser, però ja no ho sóc, que porte molt de temps vivint del passat, de la nostàlgia, que només aletege, però no sóc capaç de reprendre el vol. Però ells no saben. Ells no saben d'on vinc, qui em rodeja i el meu irreductible instint de supervivència. I és que sent que ha arribat l'hora, l'hora de retrobar-nos, de tornar a ser, de traure les garres, de sentir-me lliure, de portar l'escut en volandes, com només jo sé fer. L'hora de lluitar per allò que em pertany. És l'hora d'alçar el vol.